Avui te duc un vídeo per mantenir el teu dron en perfectes condicions. Estic xerrant d'actualitzar el firmware del teu dron. Si no vols que el teu dron quedi obsolet, o pitjor encara que tingui problemes tècnics durant el vol, aquest vídeo és per tu. Per què és tan important mantenir el firmware del teu dron actualitzat? Bé, podem dir que el firmware és com el cervell del teu dron, així que és ben important que aquest funcioni perfectament. Les actualitzacions de firmware solen aportar funcionalitats noves, millores de rendiment i correcció d'alguns errors. Així que sense aquestes actualitzacions, el teu dron a la llarga podria arribar a presentar algun problema. Una vegada t'aparegui una actualització disponible, de fet, pots llegir les notes de la versió per conèixer els canvis i millores que porta aquesta actualització en concret. Per tot això que t'he dit, és important que tinguis sempre el firmware ben actualitzat, però també et diria que no corris a actualitzar just quan t'acaba de sortir una actualització, a no ser que el teu dron presenti algun problema. Si et dic això és perquè a vegades algunes actualitzacions no són del tot estables quan acaben de sortir, així que és important que si pots miris vídeos de gent que ja ha provat aquesta actualització abans que tu o que consultis a fòrums especialitzats per saber quina experiència han tingut la gent que ja l'ha provat. Abans d'explicar-te pas a pas com actualitzar el firmware del teu dron i del teu radiocontrol, deixa'm fer-te algunes recomanacions importants. La primera de totes és que t'asseguris que la bateria del dron i del radiocontrol estan completament carregades, per evitar que es quedin sense bateria durant l'actualització i que tinguis problemes durant el procés. La següent recomanació és que t'asseguris de tenir una bona connexió a internet, que sigui estable, que sigui ràpida, per descarregar aquesta actualització i per evitar interrupcions durant el procés. I per acabar, l'última recomanació és que si el teu dron o el radiocontrol tenen configuracions o dades importants, facis una còpia de seguretat o ho apuntis en un paper per evitar perdre tota aquesta informació. I dit això, passam al pas a pas de com actualitzar el firmware del teu dron. Per actualitzar el firmware del teu dron és molt senzill, únicament necessites engegar el dron, engegar el radiocontrol i venir aquí al menú i a la pestanya d'Info veuràs que hi ha una opció de Firmware de la aeronave Buscar actualizaciones. Si li dones aquí, es connectarà a internet i buscarà si hi ha alguna actualització disponible per instal·lar. Com t'he dit, necessites tenir connexió a internet i per fer-ho, si fas servir el teu mòbil com a pantalla, simplement necessites tenir les dades o el wifi connectat i en el cas de fer servir un radiocontrol en pantalla, com en aquest cas, necessites baixar, o sigui, arrastrar la pantalla per venir aquí, des d'on pots activar el wifi. Una cosa que jo recomano sempre és que configuris això prèviament des de casa, tranquil·lament, ja sigui la connexió del wifi al mando, és a dir, que el mando es pugui connectar directament al wifi de casa de manera ràpida i que ho facis també compartint dades des del teu mòbil, perquè si pots fer-ho a casa serà molt més senzill, però si en algun moment necessites connexió a internet per desbloquejar alguna zona geo, per actualitzar un firmware per algun motiu concret i necessites fer tota la configuració de connectar-te a internet, acabaràs perdent molt de temps i és molt més pràctic fer-ho tranquil·lament quan tinguis una estona i que quan li donis directament se't connecti al teu telèfon o al teu wifi. Una vegada s'ha connectat a internet, tornes enrere i aquí a Firmware de l'aeronave li donem a buscar actualitzacions i com veus tenim ara una actualització disponible i li donem a actualitzar i aquí ens indica quina actualització, quin número d'actualització i si ens interessa actualitzar-ho li donem aquí a actualitzar. Una vegada li dones veuràs que va descarregant l'actualització i quan acabi d'instal·lar-la t'ho anirà indicant. Com veus, quan estan fent una actualització de firmware, els llums del dron parpellegen d'una manera concreta. Depèn del tipus d'actualització, pot ser que aquest procés duri més o menys, però és normal que durant el procés el dron, per exemple, com en aquest cas, s'acabi apagant per evitar que s'encalenteixi massa. Com que aquesta actualització també afectava el radiocontrol, una vegada arribat al 100%, s'ha reiniciat automàticament el radiocontrol. I així ja s'ha acabat d'instal·lar el firmware tant del dron com del radiocontrol. Una altra manera d'actualitzar el firmware, necessitant per això també tenir el dron i el radiocontrol engegat, és venir aquí a Perfil, quan acabem d'engegar el radiocontrol, i a Configuración, Actualización de firmware, buscar actualizaciones.
En aquest cas, com que ja l'hem actualitzat abans, ens diu que ja està totalment actualitzat i també podríem actualitzar la base de dades de FlySafe. En aquest cas també està actualitzat, així que ja no hem de fer res més. I això és tot per avui. Recorda mantenir el teu dron actualitzat per evitar problemes i per treure-li sempre el màxim rendiment. Si t'ha agradat aquest vídeo, aquí en trobaràs un altre que te pot interessar i aquí te pots subscriure per no perdre't els propers vídeos. Adeu!